La Federació de l'Ebre d'Esquerra Republicana ha exigit l'exercici del dret a l'autodeterminació i l'amnistia pels presos polítics en l'acte de commemoració de l'1 d'octubre aquest matí a Móra la Nova. El principi de la resolució del conflicte polític en l'estat espanyol passa per l'exercici del dret a l'autodeterminació i l'amnistia. La repressió i la judicialització ha comportat l'empresonament, l'exili i la persecució de milers de persones dins d'una causa general en contra de tot el moviment independentista. La fi d'esta causa passa per l'amnistia i això implica no només la posada en llibertat de totes les persones i de tots els presos i preses polítiques i el retorn dels exiliats i les exiliades, sinó també passa per l'anul·lació de les seues causes. Per aquest motiu, Pujol ha anunciat que Esquerra se suma a la campanya Signa per l'Amnistia, impulsada per l'associació Amnistia i Llibertat. Es recolliran firmes des d'avui fins al 4 d'octubre amb l'objectiu de presentar al Congrés dels Diputats una proposta de llei d'amnistia. En l'acte, els tres alcaldes dels municipis afectats per la brutalitat policial en el referèndum fa 3 anys, Móra la Nova, La Ràpita i Roquetes, han llegit un manifest per commemorar l'efemèride, reivindicant l'esperit pacífic i democràtic de l'1 d'octubre. Tot seguit, ha intervingut el diputat del Parlament de Catalunya, Lluís Salvador, que ha denunciat el que consideren una doble vara de medir per part del poder judicial. El que era president de l'estat espanyol, en Rajoy, responsable, màxim responsable de la Gürtel, màxim responsable del funcionament de totes aquestes clavegueres de l'estat, avui està absolutament impune, indemne de l'acció de la policia espanyola. En aquells que han robat, que han estat seguint, fent seguiments, investigacions absolutament il·legals, avui estan a casa, sense cap mena d'acusació i per haver retirat una pancarta 2 dies després del termini que havia donat un òrgan de caràcter administratiu, com és la Junta Electoral, en aquests moments estan sent inhabilitats. La Federació d'Esquerra de l'Ebre va celebrar l'any passat l'acte commemoratiu de l'1 d'octubre a Roquetes i l'any anterior a La Ràpita.